Menys és més, la secció de bones pràctiques de l'Empodcat. En el Menys és més d'aquest episodi volem recordar que fa un any i mig vàrem presentar un Menys és més, que era un Essential, sobre el Metamizole. La recomanació que ens feia l'Essential sobre aquest medicament era que en pacients amb febre o amb dolor agut intens no es recomana el tractament amb metamizole com a primera elecció, sinó que aquest medicament es considera una alternativa al paracetamol i als AINES, com l'ibuprofen i el naproxen, que presenten una eficàcia similar i un millor perfil de seguretat. Recomanava precaució en persones immunodeprimides, en persones d'edat avançada, en gestant, infants i contraindicat en pacients amb alteració de la medul·la òssia, pels seus esdeveniments adversos greus, com poden ser la granulocitosi, és a dir, menys de 500 neutròfils, la hipotensió arterial greu i l'anafilaxi, poc freqüents però que poden ser greus. Aleshores, en aquest Menys és més presentem, seguint la línia del metamizole, una publicació que és una nota de seguretat de l'Agència Espanyola del Medicament d'aquest mes de setembre del 2024. En concret, ens presenten els resultats d'una revisió que ha fet l'Agència Europea del Medicament, iniciada a requeriment de l'Agència Finlandesa del Medicament després de la notificació de diversos casos de granulocitosi, que és una reacció adversa, poc freqüent però greu per les infeccions que poden aparèixer. Ens recorden que aquesta granulocitosi no depèn de la dosi administrada de metamizole i els seus símptomes poden aparèixer en qualsevol moment durant el tractament, fins i tot poc després de finalitzar aquest tractament. I també pot aparèixer en pacients que han estat tractats prèviament amb metamizole sense complicacions prèvies. Cal tenir molt en compte els símptomes suggestius de granulocitosi, com poden ser la febre, el calfred, mal de coll i canvis dolorosos en les mucoses, especialment al nas, a la boca, al coll i a la regió genital o anal. I que en cas que apareixin aquests símptomes en pacients que prenen metamizole, sospitar una granulocitosi, fer un hemograma i aturar aquest fàrmac. Per tant, les dues recomanacions que ens fa l'Agència Espanyola del Medicament a resultes d'aquesta revisió actual, al setembre del 2024, és que el benefici del metamizole supera els riscos en les indicacions que està autoritzat i reforça la importància de fer una detecció precoç d'aquests símptomes de granulocitosi.